dia com fer actius. Avui us ensenyaré una recepta super fàcil. Només necessitem aquests 3 ingredients. Pasta de full, xocolata i un ou. Perquè farem croissanets farcits de xocolata. Endavant la recepta! Primer de tot, com ja sabeu, el més important és rentar-se bé les mans i tenir les mans ben netes per començar. També la superfície on hem de treballar que estigui molt i molt neta. Agafarem la pasta de full i la traurem del seu envoltori, ¿vale? Recordeu, és importantíssim reciclar, així que el paper amb el paper i el plàstic amb el plàstic. I ara obrirem la nostra pasta de full, ¿vale? Hi ha receptes que et diuen de tallar-ho de moltes maneres diferents, però jo, com que soc catalana i m'agrada estalviar, faré molts triangulets. Us ho ensenyaré com. Així doncs que tallarem en 3 trossos la pasta de full. Així, i després la tallarem en aquests quadradets. I ara farem així per la meitat per fer triangles. La finalitat és que ens quedin uns triangulets i tenim que posar xocolata. I tenim que posar xocolata. No importa si surten tots iguals o no, perquè seran croissants de diferents mides. Com que són casolans i no són fets amb una màquina, cada croissant quedarà d'una manera diferent, d'acord? Ara agafarem el triangulet que hem fet amb un trosset de xocolata i l'enrotllarem. I li farem una mica de forma de croissant a les puntes. Xocolata. I el posem. I així ho farem amb tota la resta. Si teniu Nutella és molt més fàcil. Si voleu fer-los més grans perquè així és més difícil de manipular, també podeu fer els triangles més grans. I una cosa important, si no teniu xocolata o no voleu fer-ho tan dolç, també podeu posar una miqueta de sucre. Els posarem en una safata de forn i ben distribuïts. Com podeu veure, no és que hagin quedat super estupendos de forma, però de gust estaran molt bons, així que no patiu si no queden perfectes. Ja anirem perfeccionant la tècnica. Ara hem d'agafar l'ou, el posem en un bol, suquem i pintem. I anem pintant tots els croissants. Un cop els tenim ja tots pintats, els ficarem al forn a 200 graus durant uns 15 minuts així, però heu d'anar controlant. En funció de cada forn serà més o menys estona. Heu d'anar mirant que quan estiguin ja rostidets per sobre i aquell color de croissant ja estaran i els podem treure. Ara han agafat aquest color rostidet, han passat 15 minuts i jo ja els trauré del forn i els deixaré refredar i a menjar!